que és una puta merda de rèplica que no té puta gràcia, la mala puta. Diu que la cultura no importa. En un idioma inventado. Us hauré de castigar. Qui dirigeix un programet de Gigi i Jajà? ¿A ti te gusta apoyar? Aquí comença el Camerino. On la vida és un show compartit. Bona tarda i benvinguts una setmana més aquí al Camerino d'Escena 25. Us saludem des de l'estudi d'ICAT. Som la Mar Puga i l'Aleix Manzano i estem aquí perquè la vida és un show compartit. I avui volem compartir el nostre show amb un mag que ens encanta, que és de Catalunya. Ell és en McLaren! Home, aplaudiment per ell, com estàs? Molt bé, molt content. I nosaltres de que vinguis. Sí, Saps què tenim abans de començar? Dues anècdotes per tu. Sí. Vinga. Ara Comença tu, Mar, al·lucinaràs. comença tu. Començo jo? Vinga. Sí, comença. Ara al·lucinaràs. Nosaltres anàvem junts a l'ESO, perquè aquí on ens veus? Mira. No fa gaire d'això. Home, No, res, fa res, si fa 2 mesos. Fa 2 dies. Això. I a la graduació ens van Sí? posar un vídeo Sí? teu Sí, Mag, sí. personalitzat que ens donaves com un consell a cadascú de nosaltres. Un Ens digues, consell de vida. tu et passarà això, tu et passarà l'altre. Un per No persona. te'n recordes? Sí, i anaves dient, Mar érem Puga. potser 40. Ai, la Mar Recordo Puga. això, que això m'ho hauria de demanar algun profe vostre. Bueno, portava focus la Isabel Vidal. Ah, la que Isabel aquí Vidal. l'estimem molt, Vale, Isabel. Sí. Home, Recordo que... que maco. I vaig pensar, és molt friqui això que em demanes, És Isabel. superfriqui. I aquell dia vam dir, ens farem Érem una amics escola del molt Lari. friqui, però és que mira com hem sortit, Però artistes. tu quina anècdota Home, jo tens? tinc una altra, te la puc explicar, Mago. Però això va ser una feinada, anar fent un comentari un per un. No. I molt guió, aquí. Perquè era molta la Isabel, improvisació, perquè també. si no, mai perquè més. veiem com l'estimes. Doncs jo tinc una altra anècdota, aquí no em veus, potser no ho recordes, però jo, Aleix Manzano, vaig fer un càsting per ser un dels teus ajudants, Mago Lario. Ah, sí? Sí. Vam anar al Teatre Goya, no te'n recordes d'aquest Sí, famós que me'n càsting? recordo, sí. I no Que el vas és que me'n recordo que em vas dir, va, Aleix, et dono aquestes cartes i has de barrejar-les una mica. I no vaig saber fer-ho. I em vas dir, bueno, no passa res, anem a la segona ronda, anem a la capsa. I que em vaig començar a agobiar de la claustrofòbia que tenia, no te'n recordes d'aquell dia? No, però el que et va passar a tu li va passar a tothom, Sí. menys amb un o dos, i ja està. Te l'imagines d'ajudant? Quin conyazo Home, cada seria dia aquesta divertit. Una intensitat. cosa, jo et Seria vaig dir, divertit. si no és com a ajudant, com a acomodador. Clar. I tu, sí, ja et trucarem, maco, gràcies. I mira, fins avui, que el Fins tenim aquí, aquí que a ho jugar anava amb a dir, clar que nosaltres, sí. així que comencem el Camerino amb la primera secció, que són els 25 segons. Vinga. Vamos! Molt bé, Lari. Ara et llançarem una bateria de conceptes i tu has de triar. Et direm dos. És com si et diem Mar Puga o Aleix Manzano. Aleix Manzano, ben senzill. No sé, m'he quedat en blanc. O si no, Mar Aleix, no? Una cosa Una barreja. hibridació. Vinga. Entens el joc, no? Molt fàcil i tot Sí. això durant 25 segons perquè estem a escena 25. Molt bé. vinga. D'acord, Mira, doncs- És difícil o no? No, és ben senzill, tu pots amb tot. És friki, com nosaltres. Perfecte. Això comença en 3, 2, 1, go! Vinga, Harry Potter o los magos de Waverly Place. Harry Potter, CD o vinil. a vinil, Teatre Condal o Teatre Tívoli. a Tivoli. Cubana o tricicle. Hosti, noi. Cubana, Nocilla o Nutella. Nocilla, Shakira o Piqué. a Shakira, Lady Gaga o Melendi. Lady Gaga, Nadal o Halloween. Nadal, Mar o muntanya. Temps! Mar, Ai, Mar. Mar. Bé, Mar, al final has dit el meu nom. Ja ha dit Lady Gaga, Però com pot ser que tothom digui Melén? Ai, Lady Gaga. Home, perquè, home, Ningú diu posen en Melendi. dos les sacs. mateixes preguntes a tothom. A tothom. Molt bé. Sí, No. ens agrada veure les Hi diferències, ha, sobretot. hi ha algunes que són comodín, que és Lady Gaga Melendi. I Teatre Condal, has d'escollir? Sí, no, he triat He dit Tivoli. Tivoli. Ai, Tívoli, Sí, Tívoli, perdó. Però perquè és on vaig començar a Barcelona. Home, amb llavors. l'esplenda. Sí, Llavors el tens aquí. Maco. amb els secrets, i per mi va ser tan mític. Bueno, és que és mític el Tivoli. Home, Ho és. ens encanta. Lari, anem a conèixer-te una miqueta més i anem amb les veritats absolutes. Vinga, dona-li. Home. Et sona això o no? No? Mal Aquesta català, sintonia mal és català. una molt Això bona és Plats sèrie. Bruts. Ah, Plats Bruts, sí, Home, sí, sí. vinga. Aviam, tu ets realment màgic perquè et veiem a tot arreu. Et veiem a la tele, et veiem al teatre, et veiem a la cabalgata de Reis, que a mi m'encanta. Has escollit Nadal, això m'ho porto al cor. Home, ens encanta el Nadal. Lari, què ens espera de tu pròximament? Què faràs? Explica'ns una mica algun projecte, alguna coseta. Avança'ns. Què ens On et espera de veurem? tu aquest any? Aquest prepares? any, mira, és que acabo d'obrir la Casa dels Àngels. Oh, Llavors, ara parlem. és un projecte que és molt nou. Llavors, i acabo d'estrenar fa un mes l'espectacle nou Estrafalari, que és un espectacle per fer gira per Catalunya. Aquest any espero no fer res més nou. perquè necessito- mantenir-se, que és important, i és necessito difícil. deixar de parir coses, no? Però també és veritat Bueno, que doncs et aquest podem any... veure a l'espectacle... Sí. A la gira que estàs fent, Sí, sí, sí. podem anar a la Casa dels Àngels a visitar-la, Sí, ara sí, parlarem sí. d'això. Home, i tant. Jo on t'hem vist fa poquet, fa una Fa uns miqueta, mesos, fa uns però mesos, bueno. és a la Marató de TV3, Ah, no? sí. Anem a escoltar-te. Sí, sí, sí.
partirem d'aquesta posició, Quim. Sí. Llavors hi haurà un moment que jo diré 1, 2, 3, amunt la cortina. Molt bé, perfecte. Així. I quan jo digui cortina a terra, a terra, molt bé. Estàs nerviosa, tonta? Vinga, un altre cop, va, vinga. Ai, que mono, ens encanta. T'agrada escoltar-te o no? No em molesta. No. No ho faig, però no em molesta. Això que hi ha gent que no s'agrada Sí, hi ha gent que veure's s'espanta. No. I a veure, Mac, jo dic Mac, perquè per mi ets un mite. Això quan vaig per Espanya és molt fort, perquè et també em diuen? diuen, oye, Mag, una pregunta. A lo Mac, no? Que no sé si estan dient lo de l'ordinador I per mi que o es pensa Mago. que és el meu nom propi, no? El Mag. A veure, t'enamores des de ben petit del món de la màgia. Sí. Llavors jo vull saber què et porta a dedicar-te a això de per vida. És a dir, què té la màgia que no tinguin altres facetes? Mira, jo vaig descobrir el teatre de petit al col·le, amb uns profes estupendos que vaig tenir, que ens potenciaven això, i jo vaig tenir clar de seguida que volia dedicar-me a l'espectacle. I quan amb 14 anys descobreixo la màgia em dona l'opció de fer el que jo vull a l'escenari, saps? Que xulo. Perquè en teatre jo sempre patia, i si el text que em fan fer no m'agrada, perquè jo volia ser actor i volia anar a l'institut del teatre, però i si el personatge no m'agrada, o el text no m'agrada, o el director no m'agrada, o em fan fer coses que jo no vull. I la màgia, doncs, com que també m'agrada tota la cosa comercial i còmica, m'ho permet, no? Puc fer... És com que els espectadors, quan venen a veure, m'entren a casa. Clar, i tens aquell poder, d'alguna forma, de, no sé si ho penses així, d'enganyar. És a dir, com és dedicar-te a dir, vaig a pujar a l'escenari i enganyar algú? O no ho consideres així? No, al principi sí, quan comences i fas un joc de mans a algú i la gent flipen, et sents com poderós, saps? Però jo també era un nen faltat d'autoestima i la màgia et donava aquesta cosa que tothom de cop flipava tothom amb tu i et senties important. Però a mesura que passen els anys, cada cop això te la sua més. I ara el que a mi m'agrada és que la gent s'ho passin bé, més que se sorprenguin. I el que també t'agrada molt, que ho sabem... Portem una setmana per escriure-ho, que encaixi amb el cor. A veure, sabem que t'agrada també molt en Michael Jackson. Mira, si no escoltem això. Que vaig llegir que tenies no sé quant material de col·leccionista del Michael Jackson, que havies anat... No sé, quants concerts has anat del Michael Jackson? Molts concerts. Quan era viu, He anat a subhastes, que venen coses seves. No, ja et dic, jo quan alguna cosa se'l fica aquí. I la idea és fer algun museu o fer alguna exposició algun dia. Estic negociant amb la família i de moment no em deixen. Home, i ara tens la Casa dels Àngels, que parlàvem, on també podem trobar objectes de Michael Jackson i totes aquestes coses que dona't bé aquesta devoció, aquest fanatisme. No sé com li dius tu, quin concepte pel Michael Jackson. Què passa amb el Michael Jackson? Perquè, clar, jo em sento molt identificada amb el Melendi. Clar, no? És que, clar... Pensava que amb el Michael Jackson, perquè t'identifiques amb ell. No, a ell li fa por, el Michael Jackson, sí, a mi em fa molta por. Jo no podria anar a aquesta Casa dels Àngels, perquè a més sé que hi ha una mica de misteri i crec que hi ha... Explica tresors, explica'ns cosetes de la Casa dels Àngels i el Michael Jackson. Doncs a la Casa dels Àngels hi ha una part on hi ha tota la col·lecció del Michael, però no l'hem pogut fer... O sigui, la gent no és la Casa dels Àngels amb coses del Michael Jackson, són coses separades. O sigui, tu quan vens veus 3 coses diferents en aquella casa. Per una banda veus la casa, que és una casa misteriosa, és una barreja entre escape room i museu, i túnel del terror, i casa aventura, passen coses. Sí, és un concepte una mica estrany. Llavors, veus la casa, on passen coses, i la gent s'ho passa molt bé. Després veus la col·lecció del Michael Jackson, que està totalment separada en una altra part de la casa, i abans de marxar veus un petit espectacle de màgia que el fa un mag o una maga que tenim a la casa. En aquest cas, aquests dies hi ha la Melanie i el Cristian. Clar, però tot aquest material del Michael Jackson, tu calcules quants diners t'has pogut gastar? Saps que a la Resistència hi ha la pregunta sempre de quan cobres, quants diners tens en el banc. Quants diners t'has gastat? No t'ho diré. No sé quants m'he gastat, però una porrada. Sí. Però dona't bé això. Què et passa amb el Michael Jackson? De petit em regalen un... Mira, el mateix any que em regalen un llibre de màgia, em regalen un casset del Michael Jackson. Jo crec que estava una mica malament aquell any. Vaig de defenses perquè em vaig obsessionar amb aquestes dues coses. Però molt fort, I encara et dura. Encara em dura. I llavors jo era molt fan també del programa d'aquí Catalunya Ràdio, del Jordi Tardà, del Tardà, i com que ell era tan fan dels Rolling Stones, jo vaig pensar, no, és que quan un és fan ha de ser fan així. Llavors jo el vaig agafar... Sí, el vaig agafar amb ell com de model i així he acabat. Doncs clar que sí, hem de ser fans de les coses, si no la vida és molt avorrida. Nosaltres som molt fans d'un joc i et volem veure jugar, així que anem amb la veu en off. A veure, Lari, has jugat algun cop al Jo Mai Mai? Crec que sí, però soc una mica dislèxic per aquestes coses i llavors no sé mai si... Has de veure o no? Sí. Ara t'ho explicarem. Nosaltres tenim aquí
la copeta del camerino Sí. i l'ampolla de cava que et pots fer els honors, pots servir-les Sí? de collita Sí, pròpia. és que és collita pròpia, l'hem fet nosaltres. Que Tenim mono, aquí no? I uns... mentre és moníssim, com el convidat. Tenim un hort aquí on ho plantem i fem la recollida. Està molt ben tonejat, aquest plató. Has vist? Bueno, aquest estudi, que és un plató. És maco, no? És hortera, com nosaltres. Aleshores, nosaltres vam tenir aquí la setmana passada el Juan Avellaneda, que segur que coneixes, Sí. i et va plantejar un jo mai, que és el següent. Soc el Juan Avellaneda i jo mai m'ho he muntat en un provador de roba. No contestis, no contestis. La meva, que fort va el Juan Avellaneda, No, Sembla que va ja venir cosim aquí. i mira. Va venir a jugar. Entre aguja i aguja. Aleshores, Lari, t'expliquem el funcionament, el anem a recordar. Sí. Si tu has fet o t'ha passat el que t'han plantejat, has de Sí. beure de la copa. Molt bé. Si Si no no ho ho has has fet, fet, no cal que facis no res, no veus. cal que beguis. Molt bé. I no Val. preguntem més, nosaltres. Ens quedem amb la part superficial. Aquí no ens va el morbo. No, ja és limitat. Aleshores, agafes la copeta del cava, que està boníssim, i tornem a escoltar el convidat de la setmana passada, Vinga. Juan Avellaneda. Soc el Juan Avellaneda i jo mai m'ho he muntat en un provador de roba. Oh! No? Ai, trapallot! Molt bé, ens agrada. Molt bé. Però si és de les coses més divertides d'aquesta vida, fer Home. això. I tant. Home, sí, sí. una assignatura pendiente, Sí, sí, no? sí, sí, tot podríem parlar la Mare i jo d'aquests sí, temes. sí. El que has de fer ara, clar, el que què has de és? fer és ben senzill. Tu has de plantejar un jo mai pel següent convidat o convidada, que és de l'àmbit de la comunicació, àmbit del teatre, del circ, de la cultura. No et et direm direm qui més. és. A l'Avellaneda no sabia que venies tu. T'has de presentar i dir, soc en Mac Lari i el meu jo mai és, D'acord. o jo mai. Vinga, busca les El coses farem trepidants. relacionat amb la màgia i l'engany, va? Oh! Va. Molt bé, vinga, va. Jo mai he enganyat a ningú per lligar-me'l. M'agrada molt! Molt bé, perquè tothom va lo fàcil. Jo mai he fet un I trio. molt Va, ràpid, suda. l'has pensat molt ràpid. Normalment estem aquí mitja hora per pensar aquest jo mai. Tu has sigut molt ràpid, Perdem molt 3 ràpid. minuts ens de agrada. programa. Molt bé. Gràcies, de veritat. Doncs vinga, arribem a la següent secció, que és el repte de la setmana. Entrem a la secció més trencadora, on veurem els teus dots interpretatius. I com ho farem? Doncs ben senzill. Tens el telèfon mòbil a mà? Sí? Sí, el tens El telèfon d'un Mac. Que Ai, fort! veritat, pots fer desaparèixer contactes. Doncs ara hauràs de trucar a algú, Maglari. Ahà. Si et diuen que ara pots trucar per fer un repte a algun company de feina, algun familiar, algun amic, no a qui sé. trucaries per fer un repte? Mago Pop, per exemple, no sé. Per exemple. A mi em ve el cap aquest, no, ara? No ho sé. Ui, el jo mai ha sigut més ràpid, Sí, aquí estàs baixant punts, No, deixa'm mirar, jo què sé. Pensa que aquí poder- tenim un rànquing al camerino i t'emportaràs una puntuació. O sigui, Doncs que mira, jo planteja't sí, bé... sí que sé qui trucaria. Sí? Sí. Qui? Trucaria al Dida, que és un amic meu que em porta a premsa. Home, el Didac. El Didac, Home, ens que encanta. perfecció. Els caps de premsa són molt importants, per cert. Doncs ara trucarem al Didac i el que has de fer és llegir-li el que posa aquella targeteta del camerino, també nostra. Ahà. Sí, Puc obre-la, mirar-ho? pots llegir-ho, Pots sí, sí. Aquí que tenim En una anglès? lletra, sí, una lletra d'una cançó que segurament coneixes de ben a prop i que segur que has sentit algun cop, que és We are the world, we are the children. Come on, everybody! Llavors, com has de fer això? Has de telefonar a aquest Didac Sí? i un cop despengi tens 30 segons per llegir-li això de la forma amb l'entonació que tu vulguis. Llavors, aquesta persona no pot penjar en cap moment i tu no pots riure. I a partir d'aquí la Maria i jo donarem una puntuació. Pots cantar o pots no cantar. Però és que jo no sé anglès. Ah, és igual, ho has de llegir. Bueno, Jo tampoc sé There comes anglès. a I mira com time cantem. We when are we the hit the world. sound call. És ben senzill. El certain aquest, cert com es diu? Certain call. Certain call. T'ho pots inventar. Pensa que la Legió no tenim ni papa Clar, d'anglès. la Maria Però ho tampoc. he de llegir tot sencer o no? Fins que et tallem. Pots fer collita pròpia, com jo dic. Pots... Fins que el tallem. Sí, fins que el Són tallem, 30 però bueno, que hi segons. pot anar afegint coses si vol, que Sí. aquí vol ficar una entonació diferent. Pots dir Wizard. Doncs vinga, anem a trucar al senyor Didac. Molt bé. Posem altaveu, Sí. Perquè l'hem de sentir. Això ho diem clar. sempre a la part final, perquè si no la gent va molt lenta. No, sisplau. No, puc canviar de persona? Sí, tant. Bueno, si vol canviar. A veure, deixa'm... Mira. No, és que Digue'l, Didac. em fa una Ja, mica sí, de por tant. el que pugui arribar a dir el dit. No, però el Didac, si està sentint We Are The World, jo crec que no. No, perquè això no és en directe, no? No. No. Doncs ja està. Ai, si m'ho he dit abans. Que n'estem a Que final. anem Ai, que no ens escoltes. escoltes, ai, que no ens Sí, escoltes. sí, val. Vinga, truquem al Didac.
No, no. Ah, esteu trucant vosaltres? No m'espanteu. No, carinyo, no. És que aquí també fem màgia. T'imagines que l'entra el Didac? Trucaré un amic meu que es diu Carles Gómez. Carles I Gómez. aquí ha sigut covard, Lari? No, però és que... A què es dedica el Carles Gómez? El Carles Gómez té una productora de música i és el cantant dels Lexus. Doncs vinga. Home, doncs ja està, aquesta persona... Mare de Déu, que patirem ara. Vinga, posem una mica l'altaveu. Apropa el micro. Però ara jo li... No li diguis ni hola, Directament, ni hola. Ni riguis, si no et penalitzem. I si no te l'agafa, perds. Hello, my love. We are the world, we are the children, we are the one who make a better day, so let's start giving. There's a choice we're making, we're saving our lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. You and me, it's very important. Yes? Wait. There comes a time when we hit a certain call, when the world must come together as one. There are people... Pengem ja! Hola, guapo. Penja! Ah, he de penjar? No li puc explicar res? No pots explicar res. És màgia. Ai, per favor, quin patí, Déu meu. Estarà flipant aquest Michael home. Ho has fet Jackson molt here bé. today. Anem a escoltar Right. Michael Jackson, escoltar-lo. Fes així una mica, va. Canta-la, segur que te la Ho arribo a saps. saber i no vinc. Sí, que entri el Michael Jackson! No entra, no hem fet encara màgia, la Mari i jo. No pots fer màgia i fer que aparegui. Estàs Arriba a suant. entrar i bueno, Que entri la Toya Jackson, això la sí, germana. això sí. No tens curiositat per saber quanta puntuació t'han portat? Home, espero que em doneu una bona puntuació. Home, jo crec que si no has sentit la tambor, el tamborer que tenim aquí tenim. el Manu Guix. 17 punts! Sobre 30, sobre 30. Només? Home, perquè en un moment esperat rigut. no has seguit i t'has Has quedat allà mig parat, perdut. has rigut. Bueno, he provat, com a mínim. Però felicitats, perquè Felicitats. són més que l'Emma Vilassau, que Que té són 0. 0. Una gran, O la sigui, Emma. estàs per sobre. L'Emma Vilassau li vau donar 0? Zero. Sí, 0 punts, no tenim vergonya la No, mà. no teniu... Saps per què? No sabeu... Has de mirar el camerino per saber-ho. Sí, entra, sent a 25 punts. Molt malament. I nosaltres anem amb la Rafaela Carrà, que és l'elecció final. Home, és que ja sigui la Rafaela i el Michael Mira, està amb Jackson, el és que estan allà ja, Està amb el Michael. Sí. Estem... És hora de consumir cultura. Vinga. McLari. I ho farem de la mà d'Escena 25 amb la seva cartellera i les seves promocions. Així que t'otorgo el telèfon mòbil on tens tota la cartellera d'Escena 25. Has de triar un espectacle, una recomanació cultural. Què aniries a veure i Algo per que què? diguis, mira, vull anar a veure això perquè em crida l'atenció. Vinga, va, pensa que hi ha descomptes, Hi fomentem la ha cultura. molts descomptes, Marc. Home, com que descomptes? Molts descomptes. Molts. Home. Molt bé, deixa'm mirar. Ja... És que hi ha moltes Tiqui, coses, sí. eh? Us faré I no perdre només a els 3 Barcelona. minuts que he guanyat abans. No, home, jo triaria que hi he d'anar Has d'anar? a veure l'alegria que passa. Home, el Teatre Poliorama, Clar, els la nostres Lletí anem amics. aquest mes Sí, que anem ve, aquest mes que ve. d'abril. Pots venir amb nosaltres. et Podem quedar convidem. tots junts. Tu si et passaràs sembla. molt bé. Segur que sí. Així Que que sí. ens veiem a l'alegria que passa. Gràcies per venir. Això T'ha s'ha acabat. agradat? M'ha agradat molt, Molt m'ha agradat molt. curtet. Ara he de trucar al Carles Corrents per... Sí, no Ara li enviem un pateixi. selfie, li Sí, enviem ara un li fem una selfie. Ara has de dir, per això s'ha acabat que estàs trist, Oh. vale? Oh, estic sí, amb molt aquesta trist. careta. T'ha agradat el camerino? M'ha agradat molt. Sí. On la vida què és, el camerino? Un show... De màgia. No, No ben carinyo, bé. no de màgia. Un Prova, show... prova. De sexe. També podria també, ser però no. aquest, sí. Un show... De... No sé què vols dir. Compartit, home, McLari! Vale, compartit. Moltes gràcies per tot, que vagi genial. Gràcies per venir, t'estimem molt, A McLari. Fins la vosaltres. setmana que ve. Adéu. Oh!